Giradonda jo crec que és un referent a nivell de tota la província del que és una aposta per les nostres tradicions, una festa que pivota en torno a dos eixos, no? L'eix dels bous i la gastronomia, i crec que la combinació d'eixos dos eixos és una combinació en la que està perfectament implicada la Diputació de Castelló, i des del govern provincial volem fer una defensa d'eixes tradicions, una defensa dels bous, amb el recolzament necessari a les penyes perquè puguen seguir fent la seva festa, perquè al final estem fent allò que la nostra gent demana. Els pobles s'omplin el dia que hi ha bous, els pobles s'omplin d'activitat econòmica el dia que qualsevol de les penyes de la província agende una activitat taurina, i crec que això mereix tot el recolzament i la confiança de la Diputació, i per això avui també volia fer-ho palès a Sinonda. Thank you.